estat repassant l'opinió de Marc Gasol com a president. No sé si Marc Gasol, jugador, sap què farà de cara al seu futur. El que sé segur és que no començaré la temporada. M'està costant molt més del que jo esperava prendre la decisió. Quan t'hi poses i ho tens davant, no és tan senzill. Marc, what are you gonna do now? And what's next? Hey, man, what are you gonna do now? Què és el següent? What's next? What's next? Hola, Marc, què haràs? Què vas a fer en el futuro? Què faràs avui? I ara, què? What's next?